I sí, demà se celebra la Diada de Sant Jordi, una cita que aquest any, si el temps finalment acompanya, aspira a recuperar la normalitat després de 2 anys molt condicionats per la pandèmia. Els llibres i les roses seran els protagonistes, i aquest cop ja sense controls d'aforament ni espais delimitats, com l'any passat, ni mascareta. Els llibreters, de fet, preveuen vendre tant o més que abans de la Covid. A Vilanova i la Geltrú, a Sant Jordi torna a la Rambla principal durant tot el dia. La festa comptarà amb més de 100 parades, entre les quals hi haurà 10 llibreries i 6 floristeries. Aquest any, les entitats de la ciutat tornen a participar també de la celebració després de 2 anys de restriccions, i també hi haurà espai per a les parades d'artesania. L'activitat a la Rambla es complementa amb un ampli programa d'activitats. A Sant Pere de Ribes, la Fira de Sant Jordi, amb parades d'entitats i comerços, es concentra al Parc de Pompeu Fabra, a les Roquetes, i a la plaça Maria Mercè Marçal, a Ribes. Les biblioteques sortiran al carrer, en aquests espais, de 10 a 2 del migdia, i durant tot el dia s'hi han programat també activitats paral·leles. I a Cubelles, la Diada de Sant Jordi s'engloba dins la 48a Setmana Cultural, i durant tot el dia, davant les floristeries i la llibreria i pels carrers del centre, hi haurà parades de llibres i roses. La trobada de gegants, capgrossos i bèsties infantils a la tarda, a 6:15, o un recital de poesia i cançó a les 7, a Can Través, són només algunes de les propostes que hi ha a l'agenda d'aquest 23 d'abril al municipi. I Canyelles també celebrarà, òbviament, aquest Sant Jordi, i ho farà amb les tradicionals parades a la plaça del Casal durant tota la jornada.